Generalitat. Per entregar aquest segon premi de la nit, demanem la presència de l'honorable senyora Marina Geli, consellera de Salut de la Generalitat. Mitjançant un blog aquest que pren el nom d'un diccionari català llatí del segle XVII. Jo ja ho sabia, tot això. A part, també converteix el Joan un segon blog de citacions, frases cèlebres en català, el Diccionari. Joan, ets un catxondo que m'has posat avui. Converteix aquest blog amb els blocaires Víctor Pàmies, Marc Cortés i David Galde, que té un tercer blog encara, perquè li sobren encara 20 hores de dia per fer més blogs. Un tercer bloc de l'institut on treballa en guany, l'Espany de la Ricarda al Prat de Llobregat. L'home que fa totes aquestes coses i encara li sobren hores és en Joan Puigvalet. Escrivim blogs